cosa que ja per ella mateixa seria rellevant. Jordi Basté, que també ho seria, una mica més forçadament, però ho seria. El problema dels que estem fent tele o ràdio, que estem fent les coses més forçades. O la digui el senyor Esteve Calzada, qui hem convidat com a conseller delegat de Primetime Sport, exdirector de màrqueting del Barça, perquè la notícia del Madrid oficialitzant avui el fitxatge de Bale per una quantitat que ja m'he perdut, perquè el Madrid... 91 i 100, la forquilla es mou entre els 91 i els 100 milions d'euros. Però tu has fet números i dius que te'n surten més. Me'n surten més, clar. Són 6 temporades per les quals ha firmat Gareth Bale pel Real Madrid, 10 milions que cobrava per temporada, és a dir, el fitxatge de Gareth Bale li ha costat, o li costarà al Real Madrid, 160 milions d'euros. No, un moment. Això és una mica l'Esteve. 10 milions? Estem parlant de 10 milions després d'impostos. Perdó, abans d'impostos. Per tant, suma. No, no, 10 milions no, 10 milions és el que cobraran net. Per tant, suma. El 100, 100 o el 90, sí que és brut. Per tant, suma, suma, no, no, estem parlant de més. I el que està clar, Josep, és que Florentino Pérez ja només es pot superar ell mateix. Ja no pot fer res més perquè el podi dels 3 jugadors més cars de la història en aquests moments ja no és que sigui el Real Madrid, és que està en poder de Florentino Pérez. Aquests 91, 100 milions, que si són menys de 97... seria el segon fitxatge més car de la història, si són més de 97 seria el més car, Cristiano Ronaldo, i Zidane 72. Però és que també apareix en el cinquè lloc Kaká, que també és obra de Florentino Pérez, 65 milions d'euros, i Luis Figo 60 milions d'euros. Per tant, 4 dels 5 jugadors més cars de la història, obra de Florentino Pérez. Jo no sé si ens hem d'escandalitzar avui, o quan el Barça fitxa Neymar per 57 milions no era moral. Hem de recuperar les paraules de Tata, no? De Tata, no? De l'entrenador del Barça, quan va dir allò que... Li va faltar continuar la frase, també, perquè és immoral tot, de l'1 al 10 és immoral. També és immoral el preu de Neymar. També és immoral. Estem parlant d'una època com la que estem, i això és molt demagòg, i que hi generen, i tot el que tu vulguis. Més per ser, he vist allà una xifra, no vull ser... Jo vull encara que m'expliqui millor el número del senyor del Neymar, eh? Això, el 57, em sembla... És a dir, jo crec que el Barça ha fitxat molt bé el tema de Neymar, o sigui, el tema de Neymar s'ha de molt bé, però la xifra a mi em sembla de ganga. De ganga. De bo, eh? No comparant-lo amb el Bale, comparant-lo amb el 2, amb el 3, amb el 4, amb el 5, em sembla un jugador que... A partir de quan marques la línia de Luis Morales? Ah, clar. Això s'hauria de crear un protocol i dir, a partir que cobris tant... I sobretot... No creïs protocols que serveixen per vulnerar-los. Sí. A més, m'he fixat que la gent és molt sensible amb els calés que cobren els altres, però mai amb els calés que cobres tu mateix. Evident. Vull dir que això també és molt curiós. Com és possible que aquest cobri tant? I dius, bueno, però... Aquí el problema és quina entitat finança l'operació. Per això hem convidat el senyor Calzada. Vull dir, això com... No com es fa, perquè això no cal, sinó això com s'amortitza. Si estiguéssim parlant d'una empresa privada que fa una gran inversió, aquesta empresa privada abans hauria tingut una sèrie d'executius, de tècnics, que haurien fet un pla de negoci, un pla d'empresa, i dirien, escolti, paguem 100 milions, 100 milions durant 6 anys, no entrem ara per aquesta qüestió, que no és menor, com deia el Jordi, amb el tema dels impostos, però com recuperem aquests 100 milions? Això com es fa? Un club com ho hauria de fer o com ho fa? Bé, no conec exactament com haurà anat a casa del Real Madrid, però jo m'atreveria a dir que no hi ha tanta sofisticació amb aquests càlculs. El primer que es fa és calcular si es pot pagar, si tens el finançament necessari i si les fonts d'ingressos generals del club justifiquen poder fer el pagament. Quan parlem de clubs d'aquesta dimensió, jo crec que no es fa un càlcul específic d'un compte de resultats d'aquest jugador, en el sentit de quant em costa i quant ingressaré directament per aquest jugador. Per exemple, a vegades es diu que això es recupera amb venda de samarretes, no? I si us faig un càlcul molt ràpid, per ingressar 100 milions d'euros el Real Madrid amb vendes de samarretes, el Bale hauria de vendre 20 milions ell sol, tenint en compte que de cada samarreta al Real Madrid li queden aproximadament uns 5 euros, que és el percentatge que li toca en funció del royalty, etcètera, no? Tornant a la pregunta, el Real Madrid fa una inversió general de club. Aquesta inversió s'inclou dins de les despeses generals del club i fa, entre altres coses, que tot el món avui estigui parlant del Real Madrid. I un club que factura 500 milions d'euros a l'any, doncs es pot permetre, tant si són 100 com 200, incloent el salari, en un període de 6 anys, doncs es pot permetre posar 30 milions d'euros de despesa al seu compte de resultats perquè ho recupera de moltes altres maneres. Però, evidentment, només amb el jugador no ho recuperes. Aquí ja estem amb una pregunta, que és, per exemple, qui finança l'operació? Si tu has parlat de finançament, és a dir, aquí hi ha un banc darrere.
no oblidem qui va ser el banc que va finançar l'operació de Cristiano Ronaldo, que va ser Bankia. No oblidéssim. Qui financia, qui al darrere de l'operació de Bale, és una altra, seria una altra pregunta. I més tenint en compte que ara Cristiano Ronaldo, i això m'ho confirmaràs tu, en la renovació passarà a cotitzar com a qualsevol ciutadà espanyol. Sí, per tant, cotitzarà el 52. A Madrid es cotitza el 52, aquí el 56. Allà el 52%. Amb la qual cosa haurem de multiplicar per molt el que cobrarà a la pròxima, si hi ha renovació, que està per veure, el que cobrarà Cristiano Ronaldo. Per tant, la despesa econòmica del Madrid aquest any, malgrat els ingressos, perquè el Madrid és un club que, això sí, ven molt bé... Això també ho tenia en compte. Que és una cosa al·lucinant. Porta 115 milions, si es confirma Ozil, són 115 milions d'euros en vendes. Sí, i vendre Callejón per 9 milions d'euros em sembla espectacular. I Higuaín pel preu que l'ha venut... 37 milions, o Albiol, per tant, ho hem de tenir en compte tot. Per tant, és... L'anàlisi que fan és que ho podem pagar i si han decidit tirar endavant l'operació és que clarament la resposta és que sí. El mateix dia que fitxen a Bale, per la quantitat que sigui 91 o 102, fitxen a Ozil per 50 milions. 50 és Ozil, eh? 50 milions a l'Arsenal. Per l'Arsenal. Clar, aquestes quantitats fan que de cop i volta Bale valgui 50, que ja és menys del que ha costat Neymar, del qual no hem recuperat gaire en ventes. És a dir... que això s'ha de veure en el context de la bogeria aquesta, de la bombolla famosa del futbol. I, evidentment, el Madrid hem d'interpretar que en aquesta bombolla és un privilegiat, perquè, si no, no podria fer aquestes inversions. Seguint el que deia el Josep, de com es rendibilitza o quin pla econòmic té un club, clar, amb tot això, si després el rendiment esportiu fa figa, avui mateix, per exemple, Kaká, avui ha arribat al Milan, Kaká va costar 65 milions d'euros. Però el fet de vendre Kaká són 20 milions. Quatre anys enrere també es va fer aquest planning i algú com l'Esteve diria, segur que tenen calculat... El podi, els tres són del Madrid, però els diplomes olímpics són dos tios que tots haguessin firmat. Vam creure que serien un èxit pels dos clubs que hi anaven i van ser un fracàs, que van ser Ibrahimovic pel Barça i Kaká pel Madrid. És a dir, tu abans de l'operació... Saps perfectament que Ibrahimovic... Ostres, el Barça fitxa un gran davanter i en el cas de Kaká igual, després hem fet figa, i Kaká se'n va per menys que l'Esca Villa se'n va a l'Atlètic de Madrid. Aquí m'estan criticant el traspàs de Villa. Però per la mateixa raó. Els 11 milions que passava a cobrar. Que vol dir 22 milions d'estalvi immediat demà. Demà ja s'estalvien tots aquests diners i això és una quantitat, si vas sumant els 52 il, més els salaris d'Ozil, més els salaris de Kaká... Esclar, l'operació ve gairebé... Més Callejón, més Higuaín, més Albiol... I han de posar el calés al Tottenham, gairebé. I no estem afegint també el component que es tracta... Ja seria, segons alguns espectadors estic veient, immoral, també cal obrir parèntesi, estem parlant de Gareth Bale, que seria immoral. Segurament parlant de Cristiano Ronaldo, quan es van pagar els 96 milions d'euros... Però no seria immoral, llavors, si fos un altre... No, totalment. El mateix seria, però estem parlant també d'un jugador que encara no ha mostrat res. Però, Darío, aquests espectadors que opinen sobre això, jo els hi pregunto, a partir de quina quantitat establim el límit? Perquè és que si no... És el concepte de moral o immoral és molt relatiu. Potser a Madrid pensen molt diferent. Potser posa... El pati és Cristiano Ronaldo, potser ara sembla més barat que el car que semblava quan es va fer l'operació. A mi sembla també, per exemple, immoral, com la relació Nàpols-Madrid. M'ha semblat molt immoral, ho deixo aquí, la relació Nàpols-Madrid, de fitxar d'una tacada, Rafa Benítez fitxa a Callejón, a Higuaín, a Albiol. 3 dels 4 amb el mateix agent, eh? Sí, 9 milions d'euros Callejón. Potser, d'acord amb el que diu el Sergi, potser podríem canviar l'adjectiu d'immoral per... què gosaria dir, procedent, atesa la circumstància. És a dir, en el context socioeconòmic en què estem en aquest país. No, però... Exemplificador o exemplificant... No, però, Josep, el que s'entén, la reacció immediata quan veus aquestes quantitats, tu penses en immoral. Sí, d'acord, d'acord. El que t'ofèn és aquestes quantitats en el context en què està passant. El problema és que després, quan ho passes pel filtre racional, dius, bé, molt bé, és immoral, anem a suposar que ho és. A partir de quan marquem aquesta frontera? El futbol no ens el mirem de forma objectiva. Anem al diumenge i fa 3 gols i estem contents i ho trobem tot barat. Evidentment, 100 milions és molt més que 57 que Neymar, però és una operació espectacular. A mi la immoralitat... Neymar acaba de contracte d'aquí 6 mesos. A Gareth Bale li quedaven 3 anys de contracte. Tècnicament, el cost per any de contracte que quedava és més o menys similar. A mi la immoralitat... El que ens el mirem sense mirar els números... Però moltes vegades s'ha criticat a
el joc de Cesc i d'Alexis en funció dels 40 milions que han costat, també. Oh, però, que, però la immoralitat, però sí que, per exemple, sí que quina immoralitat veig en tot això? Quina immoralitat veig? És a dir, que ningú es qüestioni gairebé mai, que es faci, diguem-ho, des de l'extraradi, però que costi tant fer un balanç de la figura de Florentino Pérez com a president del Madrid a l'hora de fitxar jugadors. És a dir, que ell mateix ocupi el podi dels tres jugadors més cars de la història del futbol, no sé si és que a ell ja li agrada aquest joc o és una... Ostres, estem parlant de tres jugadors que han costat el que han costat en els últims anys, sense oposició a la presidència amb de Madrid. Amb uns resultats esportius nefastos comparativament, que clar, molt justets. Però econòmicament, sí, espectaculars. Econòmicament espectacular. Clar, o sigui, si tu mires, i de fet jo quan treballava al Barça sempre ens preguntàvem com s'ho fan al Madrid cada any. I com s'ho feien? Amb patrocinis molt cars, venent jugadors i amb una gestió... I per què el Madrid sempre ha venut tan bé i el Barça ha venut tan malament? Per què no va vendre el Barça Ronaldinho quan li oferien 60 o 70 milions i va vendre l'any següent per molt menys? Vull dir, és que avui la notícia igual... Per tant, tu convindria que... Ara vaig a dir una immoralitat, eh? Però convindria, perquè és que és una immoralitat que corre, que és... Tu creus que vendre Leo Messi d'aquí un any o d'aquí dos anys seria una bona operació pel Barça? Ui, això no... Aquí no... Aquí no estarà ell. Aquí sí. Molts espectadors estan atabalats. Estic fent el que dieu, que fa Florentino. No, vol que li punxin. Parlant de Leo Messi, jo et diria Iniesta. Sí, jo crec que en termes d'afició al Real Madrid, Ozil, el que la gent del Madrid idolatrava Ozil, pot ser fins i tot similar del que els culers... Tant? O Busquets. Però hi ha jugadors del mateix nivell dins de la jerarquia que aquí no els vendria mai. És important vendre perquè aquí no es ven res. Aquí no hi ha ningú que digui no, mira, ara vendrem això, Ronaldinho en el seu dia. No, ara vendrem Iniesta. Ara vendrem Sergio. No, però és que l'operació del Bale és... Arriba Bale, venen Ozil i el millor partit de Modric. Amb la qual cosa, això està... És una operació perfecta, perquè revaloritzen Modric. Modric avui val el doble del que valia ahir, que a més els hi va sortir bastant bé de preu, curiosament al mateix club on han comprat el Bale. I, a més, el Bale arriba amb les orelles operades, que això és molt important, perquè és un noi que tenia les orelles així i se les ha operat per tenir més aerodinàmica. Jo crec que és la dada important. Com les ulleres del Phelps. Jo crec que un tio... Això va agradar 100 milions d'euros. Jo crec que si el Darío i jo ens operem les orelles i ens les posem més cap aquí, immediatament valem el doble, perquè l'orella enganxada dona molta més prestància. I ja la tenim força enganxada, tant tu com jo. Sí, més tu que jo, també. Anem a veure les orelles de Gareth Bale. I sobretot, les orelles de Gareth Bale i sobretot el que ha dit Gareth Bale i quan ha parlat dels 100 milions que ha costat aquest fitxatge. Hola, es un sueño para mí jugar para Real Madrid. Gracias por esta gran acogida. ¡Hala Madrid! ¿También te parece mucho pagar esa cifra por un jugador? Para mí eso no tiene nada que ver conmigo. Eso es entre el Real Madrid y el Tottenham. Yo quería venir aquí, aunque fuera por un centavo o por la cantidad que fuera. Quería venir aquí y hacer todo lo posible por el club. Quiero dar el 100% y todo lo que puedo decir es eso. Quiero ganar títulos, ganar la Champions, convertirme en el mejor jugador. No tiene nada que ver conmigo lo del precio. Ara. Tot això per un centau. Està bé, no? Sí, però pensa que el valor del que deia l'Esteve té rebola, el valor de l'operació aquesta, per exemple, el Llanero Solitario, la pel·lícula, a la despesa de publicitat i de màrqueting és brutal, en comparació amb el que costa produir la pel·lícula. Per què? Perquè el cost de fer la publicitat els hi surt molt més car. Doncs jo crec que el Real Madrid ha entrat en aquest joc, en què el cost de la promoció del producte és molt més cara que el producte. I això està passant, i ens ho trobarem cada vegada més, perquè avui Fly Emirates estan fent una festa, perquè, clar, totes aquestes imatges del Bale... I Adidas també estan fent una festa. És a dir, que són els que paguen, eh? Són els que paguen. I després, perdó, el tema de la inflació. Si el que ha fet amb aquest fitxatge Florentino és crear un nou element inflacionista al futbol. I què vol dir això? Que el pròxim valdrà 120. No, això per començar. Però, primera, Bale, si passa a cobrar... jugador, diguem-ho, que no sabem encara, 10 milions d'euros nets, vol dir que passa a ser
el segon jugador més ben pagat de la Lliga Espanyola en aquests moments, no diríem? No? Tercer, quart. Tercer després de Messi sí. i Cristiano. Cristiano, sí, Messi i Cristiano. Cristiano va a la renovació. Què passarà? Que és multiplicar el seu sou. Multiplicar-lo, no per dos, per més de dos. Per tant, què passarà a ser? Cristiano passarà a ser el jugador més ben pagat. Què passarà Messi. Després? Què passarà després? Messi anirà i dirà, ara em toca a mi. Tot això, si els números de Neymar quadren... A més, deu voler que el compensin amb tot el que ha de pagar i gent. No? Si els números, de Messi, els números de Neymar quadren, que a mi, per exemple, em sembla que hi ha alguna cosa aquí que jo crec que cobra més del que diuen que cobra, perquè m'han dit que la fitxa de Neymar és igual que la fitxa de Mascherano, la fitxa. Però després, quan també depèn de com comptabilitzis la part que va al jugador... Acabem. Hi ha espectadors, però que s'apunten a tot. Si ho pagués el Real Madrid, cometes... Vale, amb B alta, perquè ja juguem amb el cognom Bale, sí. O sigui que aquí ja tenim una nova forma de jugar amb les paraules. Volies dir alguna cosa? Sí, no, només volia afegir que no vol dir que els clubs no facin números respecte a aquestes operacions. Jo no, segur que sí. Refereixo que un club que està ja amb aquestes dimensions no li suposa un avantatge relativa important en quant a vendes, però, per exemple, quan jo treballava al Barça i volíem fitxar Ronaldinho, sí que se'm va demanar que fes càlculs. Quants patrocinadors podrem aconseguir, quantes samarretes de més podrem aconseguir, perquè en aquell moment la dimensió era més petita. Quan ja arribes a cert nivell, és igual que el Barça amb Neymar. No augmentarà les ventes del Barça només perquè té Neymar. Sí, però com ha recordat ara algun espectador també en algun dels seus missatges, en tot aquest context no podem perdre de vista que els clubs tots, el Madrid inclòs, encara que els que menys, però també estan endeutats a Hisenda, i estan endeutats amb la Seguretat Social. Amb la qual cosa vull dir que... Però això és negligència de, negligència de l'administració. Totalment, totalment. No els exculpo amb ells, ni exculpo l'administració. El que vull dir és que, ja que tu demà al programa vols parlar de tot això de l'economia del futbol, totes aquestes coses també sumen a l'element d'indignació, perquè aquesta administració que és negligent amb un club de futbol de primera... No ho és amb l'autònom que no paga o amb tu mateix si no fas bé una declaració de renda o qualsevol de nosaltres si no hem fet l'oportuna deducció que corresponia. No? Sí, i tant. O sigui que aquest és l'altre problema que tenim. Tot això també amb un Barça líder a la Lliga i amb unes preguntes que anirem desenvolupant al llarg d'aquests següents dies, a més ja d'aturar les seleccions, com per exemple si calia fitxar un central, si la feina d'Andoni Zubizarreta ha estat oportuna o no, en què es nota el segell Martino, com valoreu el que ha fet Neymar fins ara, com serà l'any al Barça a nivell institucional. Per exemple, avui el president Sandro Rosell, en una entrevista al Club de la Mitjanit a Catalunya Ràdio, ha parlat, o parlarà pels... Entrevista que està gravada, però que s'emetrà aquesta nit, no? Aquesta nit ha parlat que ell no té res a amagar i si algú el vol denunciar per les suposades comissions que hauria cobrat... Ha dit que no són comissions, perdó, eh? No, ha dit que se'l va pagar per la feina que ell feia. Per els seus honoraris. Aquí l'únic que es diu és si aquests honoraris es van pagar en època que ell era president del Barça. Això és el que es pregunta. Saps? Ningú discuteix que tinc una feina, només faltaria. Només faltaria. Només faltaria. No em feu aquests silencis aquí. No, clar. Aquí l'únic que es qüestiona és si ell això... I vull escoltar el que digui aquesta nit el Sandro a Catalunya Ràdio, però... És a dir, aquí l'únic que es posa l'interrogant és si això ho va fer a l'època que ell era ja president del Barça. Que crec que ell diu que no, no ara a l'entrevista. Crec que l'altre dia a la roda de premsa va dir que no. Doncs ja està, si és així. Ell sempre havia dit que no, això, perquè això ja se li va retreure en campanya electoral, no? I ell es va comprometre arran d'això que es vendria a l'empresa si arribava president, etcètera, etcètera. Però ja és cert, i això també sortia a l'entrevista que li vam fer aquest programa al juliol, que ell té un dèficit de credibilitat quan parla d'aquestes coses, com a mínim per algun sector determinat. Si al darrere del sector que no se'l creu hi ha uns altres interessos de voluntat d'erosió, també és legítim, sempre i quan ho diguin i ho manifestin. No? Aquí ningú no és innocent. No. En el món del futbol ja fa temps que els únics innocents són els socis. Són els socis. Però els que s'hi mouen no són innocents. Pàmies, vols dir alguna cosa? Sí, CR7 és muy bueno en la cama. Això ho ha dit una senyora que es diu Andressa Ubach, que és una dona espectacular brasilera, que es veu que va tenir el gust de compartir el llit amb ell. Li he de dir a la senyora Andressa que jo també em porto molt bé al llit. És a dir, quan jo me'n vaig a dormir, dormo. No ronco, no deixo anar flatulències innecessàries. Dorms amb mitjons? No.
Si no, fotem. No. Home, no sé, podria ser un detall. He de dir una cosa, si l'Andressa m'ho demana... A mitjons, i em descanso, si cal. I amb l'Andrea sobre, si cal. Vull dir, segona cosa, un octogenario da positivo con esteroides. Estem parlant d'un home de 80 anys que es dedica a l'alterofilia i que l'han pescat con el carrito de l'helado. És a dir, és un home que es dedica a punxar-se tota mena de productes perquè es fa l'alterofilia als 8 anys. És a dir, tenim una passa de iaios dopats. És igual, d'això. No, iaios dopats. Estem a favor, ja que es dopin. Els 80 anys que faci el que vulgui. I tant, que es drogui. Si als 80 anys veieu un iaio aixecant l'alterofilia, sospiteu. És raro, de collons. I finalment, un jugador que es diu Boakye, que és de Ghana, jugava a Almeria, ha dit Dios es del Elche. A veure, imaginem que vosaltres per un moment sou Déu i teniu la possibilitat de triar de quin equip sou. De debò creieu que de cop i volta el nostre senyor, amb tota la seva saviesa, diria jo seré de l'Elx? No, és difícil. Aquest home l'han informat malament. Truca-li, digue-li. Escolta'm, Pàmies, és cert que la famosa columna que aquest estiu ha suscitat un debat social, no només a la mateixa Vanguardia, sinó a tots els sopars de tota la costa i de tot l'interior, sobre...